Quin bon dia que fa. M'agitaré. Has vist què posen al diari? Lladre pertorbat i altament perillós s'escapa aquesta matinada del manicomi de màxima seguretat de Santa Bàrbara, deixant enrere el cadàver de 2 guàrdies culturistes, 2 infermeres, una prostituta i un gos d'atura. Es demana precaució a tots els veïns del poble. Santa Bàrbara és aquí al costat. Calla, que estic arribant al clima. El lladre és a fora. El lladre dins. Vineu abans! Em sembla que no hi ha cap lladre. Sembla que no. No, què ha de venir lladre? Què dius, va? Vols dir que no falta algun trofeu? És que va ser el lladre. Ets penós. De fet, el que em sembla estrany és que quan arribés jo al pis ja hi haguessin trofeus. Bé, vaig a fer l'esmorzar. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work. Quedarà bé aquesta macedònia. Cap a dins el patent. I vaig anar a comprar el diari. I al bosc em venia de passada i vaig pensar, bé sí, home, bé sí. I allò que entres al bosc i darrere uns matolls et surt un esbru. I jo trec el ganivet i li clavo el coll. Em passeu la llimona? Victòria! Merci. És molt madura. Jo no llegeixo el diari. Llegeixo un Teo, em cultiva més com a home. Mira, el suc de llimona. No, que és la meva orina! Això ho amaneix tot. Tinc fam de surf. Això no... Això no... Ah, això. A veure, el sucre... Serà d'un bo... Farem el tastet. M'aniré a buscar sang de diabètic. Aquest de l'Aleix és un tonto, eh? És un imbècil. I fa pudor. Sí, és que és un impertinent, un cregut, un desgraciat, un bocamoll, un malparit, un porc, un... Marrà. Exacte, un verro. És que em fa tan fàstic. Bueno, però ja no. És repulsiu. Té aquella veu que se'm posa aquí i no para. Però què dieu? I aquells comentaris estúpids sense sentit és un barrany. Si això és una broma no fa gràcia, eh? Abans era negre. Que no em volen escoltar, ja veuran com m'escoltaran. Jo, sí. Quin bon dia que fa, eh? M'agrada molt aquest programa perquè... Sí, ressalta tots els temes. Quina fresca! I tant, sóc tan rajoi. Deixa, què diu ara? Jo no entenc com a Escolteu-me! està tan igual amb la postura. Bé, anem-hi, no? Sí, t'hem aguantat bé. Passa bé. No ho entenc, sembla que no em vegin, jo sóc aquí, jo estic aquí. Sorpresa! Per què ho heu fet, això? Perquè la borsa ha caigut un 23%. La columna vertebral es compon de 23 discs.
Perquè l'alfabet grec es compon de 23 lletres. Juli Cèsar fou apunyalat 23 vegades. Perquè 23 eren els grans mestres templaris. La Terra té una inclinació de 23 graus. Perquè Michael Jordan va triomfar amb un 23 a l'esquena. A Espanya, un 23 de febrer, hi va haver un intent de cop d'estat. Perquè el Titanic es va enfonsar el 15 d'abril de 1912. 1 més 5 més 4 més 1 més 9 més 2... 23. Tens 23 anys! Tot era una broma. Per cert, els gats hidràulics no saben nedar.